Els responsables del Teatre Principal de Palma varen trobar irregularitats en les obres de reforma que es varen dur a terme entre els anys 2005 i 2007 al teatre. Se n'ha informat la Fiscalia Anticorrupció, però encara no hi ha una denúncia formal. Ara el nou equip de govern del PP ha encarregat una auditoria per aclarir si es produïren irregularitats a les obres del teatre i sobretot per veure per què els anteriors gestors no varen posar en coneixement de les autoritats judicials, ja que la Fundació del Teatre no té recursos per fer front al pagament de més d'1.700.000 euros que li ha imposat una resolució judicial, el Consell cercarà crèdit per complir la sentència. Des del PSM, Iniciativa Entesa, insten al nou equip de govern a seguir col·laborant amb la Fiscalia per esclarir el tema. Els socialistes diuen que durant el seu mandat varen reclamar a l'empresa que va fer la reforma el retorn dels doblers per incompliment del contracte. No dubtin en cap moment que aquest equip de govern farà tot el que estigui en la mà per defensar la institució, per aclarir d'una manera definitiva les obres de reforma del teatre principal, que és totalment inacceptable que a dia d'avui parlem i hagin de convocar una roda de premsa per parlar d'aquesta qüestió, quan fa 4 anys que aquest tema jeu sense haver-li donat una solució. Vam fer feina 4 anys de negociació primer perquè retornessin el que nosaltres creiem que no era una obra ben acabada i després se va haver de recórrer a lo civil. Aquells doblers que se malversaren en aquell moment, en el nostre entendre i parer, i d'acord amb aquest informe que estan parlant, idò que se posi fil a l'agulla i que el Consell de Mallorca se personi com a part afectada en aquest possible futur problema judicial. En què moment? 54 lavabos, 16 vàters i un urinari que surten als papers però que no hi són. És un exemple de les irregularitats detectades en les certificacions d'obra de Dragados Melchor Mascaró per la reforma del Teatre Principal de Palma. Una liquidació que encara coeja i per la qual Dragados té imposada una demanda contra el Consell per impagament d'1.700.000 euros. En l'informe que ja té la Fiscalia Anticorrupció es posa de manifest que s'han certificat partides per elements que no s'han trobat a l'edifici, com una làmpara de més de 100.000 euros o un muntacàrregues per valor de 30.000. En altres casos, el que es denuncia és que no s'hagi detallat o justificat prou a què corresponen les partides per l'obra del Principal. Així, per exemple, la constructora certifica una partida de 40.000 euros per realització d'oficines, sense detallar què correspon a fusteria, el que correspon a paviment o a mampares. Melchor Mascaró s'ha desmarcat d'aquestes irregularitats perquè diu que va ser Dragados la que va dur la gestió de l'obra.